Bueno, és important perquè és un castell important. Junt al de Cullera són els que controlen l'entrada natural de lo que seria a l'interior de la Ribera del Xúquer, en època islàmica, cara a la Medina d'Alzira. Entonces no s'entén un castell de Corbera o un castell de Cullera sense la Medina d'Alzira, i no s'entén la Medina islàmica d'Alzira sense tindre una sèrie de proteccions importants o fortificacions importants com és Cullera, Corbera o Alfandec, m'ha enganyat, Alfandec en la Valldigna. Entonces, tots els castells estan connectats, és una xarxa de castells que hi havia en època que és molt important, està tot el territori connectat. I important perquè és un castell realment molt interessant. El castell va desaparèixer en el 16, és dir, que va morir en el 16, després de la Guerra de les Germanies, i per aquest motiu que va quedar dormit en aquest sentit. Des del punt de vista arquitectònic i des del punt de vista arqueològic, és un castell que no ha tingut després successives reconstruccions. D'ahir que a l'hora del seu estudi és molt important, sobretot estudiar els murs, paraments murals, les muralles, és molt important. Important també perquè tinguem en compte que a part del castell, Corbera és un poble molt menut, i el castell és l'edifici principal, el monument més important, però en tenim altres, com és l'ermita de Sant Miquel, que és del segle XIII, adossada a una torre islàmica que depenia del castell, i inclús a la muntanya de Carles una muralla de 200 metres per 2,5 d'ample, que és de l'època del bronze valencià. En un poble molt menut tenim molts monuments, encara que lamentablement deteriorats i no estan en el moment que li correspon, en el lloc que li correspon, i hi ha que lluitar per aquest tema, no?